Bueno, què tal? Bon dia a tothom. Bona tarda quan ens veiem. Avui farem un petit vídeo que llarguet una mica per explicar el que vam veure ahir amb l'obra de teatre del Tot Teatre. O sigui, d'on surt tot això, quina normativa s'aplica ara, quins drets tenim, quins canvis de paradigma hi ha hagut i cap a on hem d'anar, no? El que us presentaré ara és una presentació que vam fer a la Universitat d'Andorra amb el Manel Fernández, de la Federació d'Associacions de Persones amb Discapacitat, i el qual vam explicar una mica el que era la federació, el que era, i sobretot que explicar què és aquest nou canvi de paradigma de la visió, que espero que l'explicació sigui entenedora perquè no és fàcil a vegades entendre-ho d'aquesta manera, no? Llavors, la presentació l'hem titulat El nou paradigma de la discapacitat. Lògicament, estem celebrant el Dia Internacional, que va ser ahir. Això ho estic gravant el diumenge. I precisament és això, el màster en educació de la universitat, i vam presentar aquesta presentació que es diu la FAD, Defensor dels Drets de les Persones amb Discapacitat. Bé, anem al gra. Llavors, la gran pregunta, què és la discapacitat? Perquè molta gent es pregunta això de la discapacitat, què és, no? Doncs mireu, la discapacitat, per un costat, tenim uns factors personals. Bé, malament, anem coixos, no anem coixos, tenim una malaltia, no tenim una malaltia. Això interactuant amb factors ambientals que poden ser barreres, que poden ser impediments. Quan interactua, la participació social de la persona podrà ser superior o podrà ser inferior. Per exemple, una persona amb cadira de rodes que durant la seva vida no té cap barrera ni per anar a treballar, ni per anar a ballar, ni per anar al restaurant, ni per anar a qualsevol lloc, encara que estigui en una cadira de rodes, és poc discapacitat perquè no té les barreres actitudinals, no? Aquí a la Filmina veieu, vols dir que ets un periodista si no deus ni saber ni llegir ni escriure. Llavors el periodista, la persona li diu, escolti, que jo aquí dic la cadira al cul, no el cap, és una mica el que diu el nostre gran amic Albert Llobera, no? La discapacitat, on la tinc, no? Bé, seguim. Què és alguns factors personals, físics, escolti, miri, és que sigui masculí o femení. Hi pot haver les diferències, ja ho sabem, la color de la pell, la discapacitat visual, auditiva, un impediment físic, una deficiència intel·lectual, un deteriorament psicosocial, ser apte o no apte a encaixar a la societat, i a nivell més material, a nivell socioeconòmic, si ets ric, ets de la classe mitjana, ets pobre, estàs connectat, estàs aïllat, tens educació, ets analfabet. Això són factors que influeixen en la vida, però ja no de les persones amb discapacitat, de totes les persones. Finalment, perquè ja veurem després que aquest tema de la diversitat és inherent a totes les persones, no tan sols a les persones amb discapacitat. Bé, què és la discapacitat? Els factors ambientals. Acabem de parlar de factors personals, factors ambientals, escolti, l'accessibilitat, la legalitat, l'ambient on ens moguem, si som rics, pobres, si som rurals, si estem en una ciutat, si estem en un poblet, si tenim consciència, si no en tenim, si estem oberts a canviar, si tenim escoles inclusives, si protegim la salut, si tenim centres, si els públics i privats compleixen la normativa, l'accessibilitat, com deia abans, ja no tan sols l'accessibilitat física, l'accessibilitat web, l'accessibilitat en quant a un dret que és ja no de les persones amb discapacitat, sinó de totes les persones, no?
Bé, doncs, factors personals ja els hem vist, malalties, socioeconòmics, factors ambientals, accessibilitat, polítics, serveis, tot això interactuant tindrem més o menys participació social. Us he ficat aquí dues imatges, una d'aquestes imatges em recorda una mica aquí pujant aquí al costat de casa meva, al carrer Prat de la Creu, que hi ha una rampa molt semblant a aquesta, que bueno, que si pugés una cadira de rodes li passaria exactament el mateix que aquí, no? I la imatge de baix és molta més significativa, perquè certs companys de la discapacitat han parlat de la discapacitat invisible, no? Vosaltres ja sabeu que jo tinc esclerosi múltiple i no ho porto ni escrit ni ho porto ni ho porto, com diria jo, com una coraça o com un disfraç, no? És la discapacitat i prou. Què més? Enfocaments a la discapacitat, que això és el més important. Aquests enfocaments de la discapacitat venen amb el temps. I veureu que aquí ho he ficat una línia temporal i entremig hem ficat una convenció. I què era abans la discapacitat? Doncs evidentment un tema de caritat. Doncs anem a recol·lectar coses, donem-los diners, perquè d'aquesta manera, ara ho veurem una mica més en detall, perquè d'aquesta manera tindran, com que no, els pobres no poden treballar, els pobres no poden fer res, doncs mireu, escolteu, donem els diners i que es deixin tranquils, no? Aquest és l'enfocament de la caritat. Va venir després l'enfocament mèdic, va dir, clar, que si tu tens una malaltia el que tinc que fer és curar-te per poder semblar-te en aquells que no tenen la malaltia. Però clar, escolti'm, hi ha malalties que són incurables. Incurables. Jo la que tinc, per exemple, de moment ho és, no? I es va passar amb la convenció com marca aquí, amb la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat de la ONU, es va parar dos enfocaments. Hi ha discussió doctrinal, però és un enfocament social cap a l'eliminació de barreres i un enfocament de drets humans. És a dir, la discapacitat existeix perquè jo tinc una deficiència a llarg termini, però que les barreres de la societat m'impedeixen fer la meva vida normal. Estic em trobant la malaltia, perquè si tinc una barrera no podré fer. I l'enfocament dels drets humans, que és una mica... Anem a veure a poc a poc, bueno, a poc a poc. Ho anireu entenent, no? L'enfocament de la caritat, quin és? Pues mireu aquí la frase, que teniu a l'esquerra dos discapacitats, que els tanquem en un centre residencial, i a vegades m'han sentit a dir molta gent en un pàrquing Saba, perdoneu per la marca, però un pàrquing Saba que costa molts diners, costin els que costin, també si hem de ser i hem de ser, però clar, pobres disminuïts, hem d'ajudar-los, clar, si podem i volem, clar, si la societat vol i pot, si no, no em dóna la gana. Ja vau veure ahir en el vídeo, que us vam presentar una mica aquella persona que li volia donar €1 i ell se li va enfadar, etc. Com us deia, l'enfocament mèdic, que és ficar-nos en centres de rehabilitació, en centres residencials, pobres minusvàlids, hem de curar-los perquè siguin persones i poder participar de la societat. Per això és molt important, perquè puguin ser persones. A l'enfocament mèdic nosaltres no som persones. No ho som. Bueno, sí que en som, però som persones que al tenir un menyscabament, doncs la veritat, no se'ns pot tenir en compte si no se'ns cura, doncs gastem molts diners de la sanitat pública, en la qual mirem de veure si curar-los, però no ens podran curar i aquests diners continuaran gastant-se. El que hem de fer potser és facilitar que, per exemple, la sanitat pública et doni una millor vida a aquestes persones perquè puguin treballar, etc. No? Bé, seguim. D'aquí es va passar el que se'n diu, abans d'això, les conseqüències d'aquesta caritat i d'aquests enfocaments mèdics, quins són? El que hem estat veient, el desapoderament, la benevolència opcional, si vull ajudar, ajudo, estigmatització, estem estigmatitzats, un menyspreu d'imatge,
pràcticament una institucionalització forçada, una segregació, estem segregats, una dependència total d'un sistema, una baixa autoestima, etc. No? Cap on anem? Doncs hem d'eliminar les barreres per permetre la participació de les persones. És a dir, a l'hospital, a l'escola, aquí teniu totes les persones, un metge, el de la corbata doncs, potser representa un advocat, una persona cega, persones normals, una persona amb cadira de rodes, nens, professors, universitats, escoles, no hi ha d'haver barreres perquè puguem realment participar en la vida, conviure, perquè aquí resulta de que ens han d'incloure, escolti, miri, jo no m'he d'incloure enlloc. Ja l'altre dia acabo de discutir amb algú, jo no, per la plena inclusió, escolti, no, jo no m'he d'incloure enlloc, jo sóc habitant del planeta Terra i he de conviure amb els altres. Si la societat no vol conviure amb mi, tenim un problema, potser el que sobren són els altres, no? Bé, que també seria una manera d'exclusió, que sobressin els altres, no? Que és la discapacitat, parlàvem de la diversitat, escolti, la diversitat humana és que tothom tenia moltes maneres de caminar, de viure, de pensament, de comunicació, d'interacció, etc. És a dir, no és un tema de diversitat funcional, que per mi no és una paraula que defineix la discapacitat. Escolti, la discapacitat és una condició de que ha vingut davant d'una deficiència. Però, clar, hi ha persones blanques, hi ha persones negres, hi ha persones grogues, hi ha persones que són altes, són baixes, hi ha persones que tenen, que corren més, que corren menys, etc. Això és la diversitat de la raça humana. No? L'enfocament dels drets humans, que és el que realment fa finalment la ONU, és que nosaltres, les persones amb i sense discapacitat, som part de la mateixa societat. Aquí la meva, la meva dicció de la convivència, i que tenim els mateixos drets i les mateixes obligacions, lògicament, però les persones que tinguin deficiències, l'Estat estarà obligat a què? A ajudar-me a tindre els mateixos drets. Jo per mi sol no em podré valdre. No? Per tant, participació igualitària, aplicació del conveni de manera efectiva i no la discriminació, que en parlarem un moment de la discriminació per discapacitat, que la realitat és que arriba a ser terrible, no? En aquests sentits. Bé, doncs, què és la discapacitat finalment? Convivència, com deia, participació, el que diu el conveni, jo tinc dret a participar en tots els àmbits de la vida i de la societat, accessibilitat i disseny universal, és a dir, accessibilitat no hi ha tan sols per les persones amb discapacitat, accessibilitat universal per tothom, per aquella senyoreta que porta el cotxet amb el seu nen i que passa per una voravia i hi ha 5 cotxes aparcats perquè els 5 propietaris del cotxe estan fent un cafè i ell té que passar per la carretera jugant-se la vida del seu fill que està dintre del cotxet que porta. No? Evidentment, no discriminació, jo no parlo tan sols de la discapacitat, però sí que estem en aquest tema. És un tema que està prohibit des de tots els àmbits. Els ajustaments raonables, aquí és on després el tema de la discriminació. És a dir, us explicaré un exemple molt fàcil. Una persona que s'entén a casa seva i resulta que entrant a casa seva, que és un bloc de pisos, doncs hi ha un replà que hi ha 4 escalerons i clar, ell va amb la cadira de rodes i no pot pujar. Aquesta persona ha de canviar de pis. L'ajustament raonable seria ficar una petita grua que pogués pujar amb la seva cadira de rodes per pujar a casa seva. No? Per tant, si la persona propietària del pis no fica aquesta grueta, estarà cometent un il·lícit, diguem-ne, penal o civil o administratiu de discriminació. Lògicament, respecte per la diferència i la diversitat, això ja no tan sols en la discapacitat, sinó en tots els àmbits de la vida, igualtat d'oportunitats i presa de decisions. Això últim és molt important perquè nosaltres ja ens han dotat, i ja us vaig penjar un vídeo sobre el Codi de Família nou andorrà, en el qual les persones amb discapacitat tenim l'obligació de prendre les nostres decisions amb recolzaments.
Us remeto a aquell vídeo perquè pugueu veure el que realment està dient l'article 12 del Conveni dels Drets de les Persones amb Discapacitats. Suports necessaris que els ha de proporcionar, lògicament, la societat civil. En aquest sentit, algú em deia, home, més aviat les hauria de proporcionar l'administració pública. Bé, estic més d'acord amb això, però jo crec que la societat civil també hi hauria de participar. I, lògicament, el respecte de la dignitat inherent. Jo, perquè no tingui una deficiència d'una malaltia de pell o una malaltia rara, que n'hi ha hagut moltes, com molt bé ens ha explicat l'associació amb Andorra sobre les malalties rares. Escolti, de respectar les persones de les mateixes maneres. No? Bé, ja anem acabant. Aquesta, llavors, la discapacitat és un concepte que evoluciona, lògicament, i resulta que això és important, de la interacció entre les persones amb deficiències i barreres actitudinals i ambientals. O sigui, persona amb deficiència per un costat i barrera actitudinal, actitud de la societat i ambiental que la mateixa societat fixa, el que hem vist abans de la rampa, no? Que eviten la seva participació plena i efectiva en la societat sobre una base d'igualtat amb els altres. És a dir, no pot ser que siguin diferents. Ens han d'ajudar les persones amb discapacitat, clar que sí, però teniu ben bé que en compte això, que són persones amb discapacitat, perquè encara que jo tingui les deficiències, hi ha unes barreres d'actitud de la societat i ambientals que m'imposa la societat que m'impedeixen fer una vida plena, no? Això un petit vídeo de ja fa molt temps. Perquè cada dia són més. Perquè les nostres dolències són invisibles. Perquè ens podeu fer costat. Perquè no som tan diferents. Perquè vull comunicar-me amb tu. Perquè depenem de vosaltres. Perquè no som tan diferents. Escolta, aquestes persones, això és un petit vídeo que fa molts anys va publicar la Federació Andorrana de Discapacitats i totes les persones d'aquí són d'aquí del país. Però bueno, és això, perquè no és que no siguem tan diferents, que no són diferents. L'únic que tenim una deficiència que la podem tenir qualsevol de nosaltres. La puc tenir jo la tinc, però la realitat és que d'altres persones també la poden tenir demà. I llavors què? Com ho fem, no? Bé, us vull ara introduir un tema molt curt, però que és molt important, que és el tema de la discriminació. Us sonarà que tot aquest tema és un tema jurídic, penal, etc. Però veureu que l'exemple que posem, el conveni de la ONU que han ratificat a Andorra, l'han de respectar i han de respectar-lo de manera que ens ho hem de creure. És a dir, sempre s'ha dit que les lleis estan molt bé, els polítics que fan les lleis estan molt bé, però després hem de baixar al peu del carrer a veure si s'apliquen o no. I jo, sincerament, amb l'experiència que he pogut adquirir en aquests anys i amb els companys de la discapacitat veiem que, com deia un dia la companya Agustina Granvallet, després del Covid, que hi ha hagut alguns temes complexes, és veritat que en lloc d'anar endavant hem anat enrere, no? Però bueno, què és la discriminació per motius de discapacitat? Qualsevol distinció, exclusió o restricció sobre la base de la discapacitat que tingui l'objectiu o efecte de menyscabar els drets humans en els àmbits polítics, econòmics, socials, culturals i civils o qualsevol altre, és a dir, en totes les esferes de la vida, i abasta totes les formes de discriminació, incloent la denegació d'ajustaments raonables. És a dir, el que us estava parlant, per exemple, d'aquell exemple de la grueta petita per pujar aquella persona en la cadira de rodes. Allò és un ajustament raonable. Si el propietari no ho vol fer, no és que s'hagi de fer, se l'ha de denunciar per discriminació.
Després em diran, no, però clar, el que farà és fer-lo fora de casa, que se'n vagi a una altra casa perquè ens voldrà gastar els diners. Escolti, les normes estan per complir-les. I us vull llegir aquesta frase, que això dels ajustaments raonables que són modificacions i adaptacions necessàries i adequades que no imposin una càrrega desproporcionada o indeguda. Si és molt cara, s'ha de canviar mig edifici, doncs ficar aquesta grueta no, seria desproporcionat, essent necessari en un cas particular, parlo d'aquesta persona amb la cadira de rodes, per garantir a les persones amb discapacitat, i això és molt important, el gaudi o exercici en igualtat de condicions amb les altres, de tots, i repeteixo, de tots els drets humans i llibertats fonamentals. Això és molt important. I això, que està escrit, amb les lleis, això ens ho hem de creure. I ens ho hem de creure les persones amb discapacitat, ens ho hem de creure la societat en general. D'acord? Bé, ja per acabar, gràcies per la vostra atenció. Això va ser, ja us dic, la presentació que vam fer a la universitat, el màster d'educació. I finalment una reflexió que fa poc vaig trobar per internet, que em sembla que dona la visió. No? La diferència ens enriqueix. I és veritat, la diferència ens enriqueix. Però el respecte ens uneix. Per tant, aquí teniu aquesta imatge de persones amb discapacitat, persones negres, persones blanques, persones petites, persones orientals, persones que poden, persones que no poden, animals, el respecte ens uneix. I demanem això, demanem respecte per les nostres, per la nostra situació que tenim i, lògicament, per les ajudes que necessitem per tal de poder viure, conviure i no tenir-nos que incloure enlloc. Repeteixo, jo no m'he d'incloure al planeta Terra. Jo visco al planeta Terra i he de conviure al planeta Terra. I si jo m'he d'anar a incloure en un lloc és que alguna cosa està fallant. Gràcies per la vostra atenció i fins a la propera.